Benvingudes i benvinguts. Des de la ciutat de València volem posar-nos en contacte amb vosaltres, que esteu en molts llocs arreu del món. Ens trobem davant de les Portes de Serrans, una de les obres cimeres de l'arquitectura que ha unit l'Europa mediterrània fa més de 700 anys. Les Portes de Serrans eren l'aparador més opulent i luxós d'una ciutat de València i d'un regne medieval que emergien com un diamant en la fascinant Edat Mitjana. Entrar a la ciutat per les Portes de Serrans és una bona manera de donar-vos la benvinguda a una visita curta però intensa a l'antic Regne de València, per l'actual Comunitat Valenciana, pel País Valencià. Volem mostrar-vos, encara que només siga per damunt, alguns racons íntims de la ciutat i del regne. Volem mostrar-vos l'ànima del país. Lluís Vives és un dels personatges més internacionals que tenim. Cap a 1520 va dir: "Estimem el que coneixem o coneixem el que estimem. Amb ell comencem el nostre particular viatge." El nostre país forma part de la península Ibèrica, a la vora de la Mediterrània, i s'hi estén de dalt a baix, des del riu de la Sénia fins al sud, a Oriola. Si posàrem el territori horitzontal, ens recordaria un felí que corre veloç. Ara mateix, el nostre territori està format per 33 comarques històriques. El territori més a la vora del mar és fèrtil i amable, amb valls, hortes i planures. Però per ponent s'hi alcen muntanyes i la terra és més aspra i difícil. Tenim pocs rius, estacionals i imprevisibles. Els més importants són el Xúquer i el Túria, però en tenim més: el Sénia, el Serpis, el Bergantes, el Magre, el Clariano, el Millars, el Segura, el Girona, el Cérvol. D'alguns només en queda el local, perquè la major part de l'any no hi ha aigua. Habitem les terres valencianes des de fa més de 300.000 anys. En la cova de Bolomor, a Tavernes de la Valldigna, s'han trobat restes humanes que ben bé podrien ser els nostres primers ancestres. Des de llavors, pel territori valencià han passat moltes cultures. Imagineu que el país és un cabàs. A la part superior hi trobem papers, plàstics, qüestions tecnològiques, mòbils, en definitiva el que som ara mateix. Però en estrats inferiors trobem objectes que ens fan pertànyer a la cultura medieval. Ceràmiques cristianes, islàmiques, peces tardoromanes, ibèriques i pedres sense temps. La llengua de Joanot Martorell i d'uns quants milions de persones més la introduïren els guerrers i els colons cristians que des de principis del segle XIII anaven consolidant la conquesta d'una part del Xarc a l'Àndalus. Els valencians aquella llengua li diem històricament valencià perquè des d'antic n'hem assimilat el nom geogràfic. Segons el mite, aquells cabets que sostenen la part més antiga de l'església de Santa Maria de València són les 13 parelles de Lleida que vingueren a València en companyia d'un rei molt especial, Jaume I. Són els que, segons la tradició, portaren llengua, cultura i costums. Imaginem-nos la història de la nostra llengua com un llarg passadís de llums i d'ombres. Al principi, la llum de la nostra criatura era tènue, vulnerable, com ho és l'energia d'un xiquet acabat de nàixer. Durant 300 anys,
la llengua es va fer gran. I la parlaven els reis, els savis, els monjos, els papes, els ciutadans, els camperols. Amb ella s'explicava el món i el món l'escoltava. En el segle XVI, la potència lumínica va descendir. El poble la continuava parlant, però el poder, la ciència i l'Església es van anar oblidant d'aquella criatura. Les raons es deien censures, monarques poc presents i inquisicions. Haurem d'esperar al segle XIX perquè la flama comença a il·luminar tota una plèiade de personalitats que van fer del valencià una llengua de cultura de primer ordre en el món occidental. Vosaltres també hi col·laboreu. El Regne de València. Un territori de 23.000 quilòmetres quadrats amb més de 500 pobles. Tots tenen alguna cosa que mereix la pena i els fa únics, però n'hi ha que són de visita obligada. Comencem el nostre Top 12 de sud a nord, els llocs on es parlava de vell catalanès del món, segons el cronista que obri la porta al segle XIV, Ramon Muntaner. La nostra primera parada és Oriola, la ciutat de l'ocell d'or, un dels pobles més importants del Regne de València en l'època foral. L'heroïna Ermengola ens dona la benvinguda a Oriola, una ciutat on encara ressonen les paraules en la nostra llengua, amb una horta fèrtil i amb un passat religiós importantíssim. I d'Oriola a l'encantadora Alacant, que és actualment la segona ciutat valenciana més poblada. Els alacantins diuen que habiten la millor terra del món. I tenen raó, sobretot quan el 24 de juny, al costat de moltes terres que parlen la nostra llengua, les fogueres pugen al cel que esclata d'estels. Al costat, la ciutat d'Elx, on el mes d'agost hi ha la representació d'un dels pocs teatres medievals que queden en el món. És el famós Misteri d'Elx, on es conta com la Mare de Déu puja al cel en cos i ànima. És un fòssil lingüístic extraordinari, una joia que val la pena admirar. Una altra ciutat és Alcoi, no només pel seu paisatge màgic, no només per la seua Mariola, la muntanya sagrada, sinó perquè ací es va fer la primera escola lulista del món. Poca broma. A Alcoi podreu viure una de les festes més vibrants del país i respirar una societat industrial que tingués revolucions i tot. Si continuem viatjant cap al nord, arribem a Xàtiva, ciutat de dos papes. La segona ciutat del regne en esplendor i poder polític, amb esglésies, monestirs, muralles. Una ciutat arrasada en la Guerra de Successió, on els Borbons i els Habsburg es disputaven la supremacia d'Europa. Però, si voleu notar l'aroma d'una cort palatina, d'una esplendor extraordinària, caldrà que passeu per Gandia. El seu palau ducal només mostra una ombra del que van ser les grans ciutats del segle XIV i XV. Una ciutat connectada amb Xàtiva pels Borja, una de les famílies més importants del Renaixement mediterrani. Alzira és una altra ciutat espectacular. Les seues muralles islàmiques encara guarden un patrimoni digne de passejar i de conèixer. I al costat seu, el gran riu, el Xúquer, el devastador. Llíria conserva un passat romà molt important i un passat ibèric extraordinari.
unes termes i un espai museïtzat expliquen que fa 2.000 anys Llíria, l'edeta romana, va estar a punt de donar un emperador de Roma. Es deia Marc Corneli Nigrí i va ser un senador que arribà a rivalitzar amb Trajà pel tron imperial. Igual que Sagunt, la ciutat que acumula més restes romanes de les terres valencianes i medievals. Així és on començà la Segona Guerra Púnica, una de les primeres guerres mundials de la història. En el seu teatre ara es fan tot tipus de representacions. Fa més de 2.000 anys, Saguntum va rebre Aníbal i veié passar els seus homes i els seus elefants rumb a Roma. I anant més amunt, arribem a Castelló. El gegant Tombatossals cuida un indret màgic, la ciutat on els intel·lectuals i les institucions valencianistes refrendaren en 1932 les normes de Castelló, un acord ortogràfic que va significar el reconeixement de la unitat de la llengua que compartim amb projecció de futur valencians, catalans i balears. El nostre recorregut ens porta a la ciutat de Morella, una de les ciutats més importants no només del regne, sinó de tota la Corona d'Aragó. En els seus voltants, humans de fa uns 10.000 anys ens van deixar unes mostres pictòriques rupestres extraordinàries de la seva vida. Morella, la ciutat que abraça un turó, amb un passat medieval fonamental per a entendre el territori. I dalt del turó, un castell. Una ciutat per la qual caminen els dinosaures. Casa famosa soc, en 15 anys edificada. Conciutadans, comproveu i veieu com és de bo el comerç, que no porta el frau en la paraula, que jura el proïsme i no li falla, que no dona els seus diners amb usura. Hem deixat València per al final, la ciutat més important del regne, i en el segle XV de tota la Corona d'Aragó. I una de les principals d'Europa. Ens trobem dins de la joia de la corona, la llotja de la seda, els grans magatzems del segle XV, la metàfora d'una societat opulenta, líquida, que en aquell moment vivia una profunda agonia, una catarsi. Ara mateix, la llotja és patrimoni material de la humanitat. És un bosc de columnes en espiral, segurament dels més harmònics i màgics del món. L'arquitecte Pere Comte volia reproduir el jardí del Temple de Salomó de Jerusalem, el cim de l'art gòtic mediterrani. València no s'acaba mai. La ciutat té llocs extraordinaris que val la pena visitar. Esglésies, palaus, museus, racons, objectes, que van contant-nos la seva història a mesura que nosaltres els la preguntem. Ens trobem en el punt més baix de la ciutat. Si València fora una banyera, això seria el forat per on desguassa l'aigua. És la famosa plaça Redona. Curiosament, a principis del segle XX, el lloc on es venia el peix. Però el que pot ser, no sabeu, és que València té el Grial. Bé, això diu la tradició. Ens trobem a l'antic capítol de la catedral i ací es guarda el calze, que, segons diuen, va formar part del sopar de Pasqua que va fer Jesús abans de morir. L'arqueologia ens conta que la copa és coetània del que va passar aquella nit de fa uns 2.000 anys, però la foto que ho demostra no la tenim. Si voleu respirar la València més primitiva, hem de baixar uns 5 metres del nivell actual i haurem arribat a la ciutat tardoromana. Gràcies al màrtir Vicent, Valèntia va adquirir més preponderància que les seues germanes Llíria o Sagunt i es va convertir en un centre de pelegrinatge importantíssim en els primers segles del cristianisme. Però si voleu caminar per una calçada romana, haureu d'entrar
en el Centre d'Interpretació de l'Almoina, un dels jaciments museïtzats més importants del món. Com en un gran pastís, ací podem observar les capes de tota la història de la ciutat. Hi ha pous de fundació, una font com les que apareixen en Astèrix i les restes d'un home que va morir ací mateix, en un acte de guerra fa més de 2.000 anys. Alfa i Omega, principi i fi, ens trobem en una de les estructures modernistes més boniques de la ciutat. Era un mercat i es construïa a principis del segle XX. Ara s'ha convertit en una superfície comercial, però té el sabor d'aquell temps en què tota l'arquitectura es feia flexible com les tiges de les plantes. I més final encara, per alguns, és el paradigma de la modernitat. De fet, ha aparegut en alguna pel·lícula que situa l'acció en el futur. Una atmosfera plena d'arquitectures de Calatrava, un skyline peculiar per a una ciutat que és molt més que unes costelles de dinosaure. Perquè l'autèntica ciutat és la històrica, la que ens espera en una nova estada lingüística a València organitzada per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i l'Institut Ramon Llull.